la història de Mortadelo i Filemó. Mortadelo i Filemó és el còmic més popular de Francisco Núñez Calavera, creat el 1958. Es tracta d'una historieta humorística que conta les peripècies d'una parella de tios que s'han anat divertint més de 50 anys. Ara explicaré els 6 personatges més importants del còmic. El primer és el Mortadelo, és un agent alt, prim i calb. Du un nas gros, ulleres i un vestit negre i sempre s'estan provant disfresses. El Filemó és més baix que el Mortadelo i és el seu cap. Du 2 pèls al cap, una samarreta blanca i uns pantalons vermells i sempre s'estan provant totes les barrotades quan alguna cosa surt malament. El tercer és el Súper, és el cap de la tia. Du un gran bigoti i un vestit blau. El quart és el professor Bacteri, és el típic professor boig, que fa els invents més originals però fan el contrari del que es pretenia i du una gran barba negra. El cinquè és l'Ofèlia. La secretària és rosa i grossa i sempre s'estan rient d'ella. El sisè és l'Irma, és l'altra secretària, és molt maca i tant el Mortadelo com el Filemó estan bojos per ella. Ara explicaré l'evolució històrica. L'evolució històrica té 4 etapes. La primera etapa és l'etapa primitiva, des del 1958 al 1968. Eren històries curtes d'una sola pàgina, en blanc i negre, i amb 6 files de vinyetes. I el Mortadelo i Filemó era una paròdia de Sherlock Holmes i el Dr. Watson. La segona etapa és l'etapa madura clàssica, des del 1969 al 1979. Eren històries més llargues de 44 pàgines i en aquesta etapa Mortadelo i Filemó treballaven per la tia, que significa tècniques d'investigació de la telepàtia i és una agència desastrosa secreta. La tercera etapa és l'etapa madura moderna, des del 1979 al 1989. Eren històries una mica més curtes i passaven de ser 5 files de vinyetes a 4 files de vinyetes. I encara es fan més referències a l'actualitat. La quarta etapa és l'etapa contemporània, des del 1990 fins a l'actualitat. Elimina el personatge de l'Irma i encara es fan més referències a l'actualitat, com per exemple, si hi ha una guerra o problemes polítics, en Francisco Ibáñez li interessaven aquestes informacions i aquestes informacions les posava en el seu còmic. Aquí veiem una foto de com han anat evolucionant. En la vostra esquerra veieu el Mortadelo i Filemó, que és com una paròdia de Sherlock Holmes i el Dr. Watson. I aquí és com han anat evolucionant fins a l'actualitat. Sabeu que Mortadelo i Filemó és un còmic tan important que s'ha fet pel·lícules i sèries de dibuixos animats? Les 3 pel·lícules són Les aventures de Mortadelo i Filemó, Mortadelo i Filemó, missió salvar la Terra i Mortadelo i Filemó contra Jimmy el Cachondo. Sí, s'ha de saber tot, I si teniu alguna pregunta, endavant. Ja està.